L'escriptora Mercè Rodoreda ho mira tot com si no ho mirés. Més enllà de la realitat dels objectes, l'escriptora hi copsa el misteri, el símbol. Seu, tota senyora, i riu amb el seu riure d'ocell mentre ens explica les gràcies de Rocco, el gos de la casa. En Rocco coqueteja davant de la càmera i s'espolsa l'aigua. El rostre de la Mercè Rodoreda no deixa mai de ser distant, amb un somriure sempre mig esbossat, com si preferís el somni a les trepitjades tangibles. La seva figura, petita i físicament delicada, guarda amb recel l'agressivitat cap endins. La Mercè Rodoreda, que estima Barcelona amb una barreja de tendresa i nostàlgia, busca la vida aïllada més enllà de la ciutat enervada i enterbolida, més enllà del fum dens i negre que embruta el porus del cos i potser de l'ànima. Senyora, doncs, i potser per això ara viu arromanyada a la selva, voltada d'alzinars, de roures i de pins, entre les fosques arbredes i les argelagues encara mig salvatges. Des de la casa que ara es fa i que l'omple de satisfacció, s'hi albira, diu ella, mig Catalunya, el mar helènic i encalmat i la línia agresta i altiva dels Pirineus, enmig les Gavarres, d'una boscúria primitiva, i el Montseny, terra d'aventures i de forjadors de la història. Entre aquestes arbredes, trepitjant la pinassa tènuament, potser com els àngels, la Mercè Rodoreda imaginant la vida dels seus darrers personatges. Els capvespres, tèrbols i silenciosos, l'escriptora se'ls ha fet seus, han entrat dins d'ella per a transformar-los en la seva esplèndida literatura i ara l'acompanyen en la quietud i en la soledat. Després de l'exili, de l'absència forçada, la Mercè Rodoreda enfila els records, retorna al passat. Entre la rocalla floren geranis i crisantems, vestigis tímids i silenciosos del jardí de la seva infància, d'aquell temps que la seva memòria ha sabut convertir en poesia, d'aquell temps en què era una nena introvertida que refugiava la seva esposa en la literatura. D'aquell espòs, d'aquells fantasmes, la Mercè Rodoreda ha creat el seu corpus novel·lístic, un dels més importants i més sòlids de la nostra literatura. Ara ens ensenya aquesta petita figura, creada per la ceramista Elisa Arimany en homenatge a Colometa, la protagonista de la plaça del Diamant. Les galtes de l'escriptora semblen de seda. Als ulls hi entreveus una barreja de duresa i tendresa. El cabell és de color nacre. Les galtes apenes solcades per febles arrugues. La Mercè Rodoreda no parla gaire. Conserva des i ara el somriure absent i riu de tant en tant, quan menys t'ho esperes, amb el seu riure d'ocell. La Mercè Rodoreda s'acomiada de nosaltres i retroba el seu món, els seus personatges, la seva solitud. D'ella ens queda l'alè de les seves novel·les, d'aquesta obra que tantes vegades ens ha submergit dins de l'espai infinit, més enllà del nostre temps i de la nostra història.